no ens enganyem. Tinc clients que han triat un batxillerat que no els ha agradat o una carrera no els ha agradat i em diuen si pogués viatjar enrere en el temps, si tingués una màquina del temps, el que canviaria és haver-m'ho mirat una miqueta més, haver-me currat una mica més la informació que hi havia. Demà. Doncs quan parlem amb nosaltres mateixos, quan sentim aquests dimoniets, aquestes veus, recordeu una sola paraula. Netflix. Què vull dir amb això? Doncs que el nostre cervell és com Netflix. Som guionistes d'una pel·lícula brutal i ens hem muntat ja no un episodi, sinó una temporada o una sèrie sencera. Sencera. La meva filla, amb 13 anys, ha sortit de casa amb la ratlla dels ulls pintada. La meva filla de 13 anys ha sortit amb la ratlla dels ulls pintada i una minifalda que se li veien les calcetes. Quan faig xerrades als centres educatius, agafo com a base la meva experiència com a coach de joves i de famílies. A les xerrades que faig amb els joves, que són un públic molt exigent, però també molt agraït, m'agrada ajudar-los a que es marquin objectius, a que es plantegin com poden arribar-hi i aconseguir-los. També faig xerrades amb pares i mares, on m'agrada donar-los eines concretes i molt pràctiques per poder millorar al màxim la relació a la llar. I ara, com que les xerrades es poden fer tant presencialment com online, és molt més fàcil facilitar-ne l'assistència. En Carles Ventura és autor del llibre Els millors pares del món no són perfectes i coautor del manual Coaching a jóvenes i famílies. És també conferenciant des del 2010 i les seves xerrades, tant presencials com online, faciliten a pares, mares i joves trobar accions concretes per canviar les coses. Sempre amb un to positiu i de bon humor, les seves activitats obtenen molt bones valoracions dels participants i organitzadors. No desistiu, perseguiu els vostres somnis amb molta il·lusió, passeu a l'acció ja i trieu bé, decidiu el millor possible, informeu-vos al màxim i no tingueu por. La vida us està esperant i podeu aconseguir grans coses, depèn de vosaltres només. Sort!